Partida mercantil en una nit que no plovia, però tampoc feia sol. La nau corria enmig de dues maneres i sempre hi havia el mateix de llevant i ponent. 32 milles! Quina exactitud! Majestat, el senyor conseller. Sentiria destrobar-nos. No, celebro veure. Quin saps del meu nou vestit? Meravellós. Meravellós! Potseria anar jo també a veure com teixeixen, sabeu? Tot el poble en parla i em torna a saber com serà el meu nou vestit. Que m'agradaria de poder vivir per la gran festa. Aneu tot seguit i aviseu els 4 forasters que baixin amb un parell de peces. Estic ben cofoi de poder-vos haver pogut tornar a escriure en sola. Em feia recança de pensar que potser no era apte per al meu ministeri. Ho sents, Marieta? Porteu una mica d'aigua, l'emperador s'ha desmaiat. Calla, no diguem per res, que encara dirien que soc talos i que no serveixo com a emperador. En veure aquestes formositats, li ha donat una basca. No està fet per aquests cops tan forts. Certament m'he emocionat. Mai havia vist res semblant. Quines robes tenen clapa i tauler. Us nomeno cavallers del fil i l'agulla i us concedeixo una medalla del gran drap. Què hem dit després, cavallers? Quin dia podré estrenar el meu nou vestit? Demà. Demà? Ai, mare, que patirem. Hòstia,